Sabeu que està molt endarrerit la presentació del pla contra incendis i de prevenció d'incendis i nosaltres, entenent que la gestió que s'està fent d'això està en entredit, i ara vos posaré alguns exemples, Compromís ha decidit presentar una proposició de llei ací a les Corts per a crear un òrgan, un servei valencià de prevenció, lluita i recuperació d'espais naturals afectats pels incendis. Aquesta proposició de llei, que demà se registrarà ací a les Corts, té com a objectius clars crear una estructura administrativa amb jerarquia operativa, mitjans i objectius clars per a dur a terme aquestes actuacions que ja dic van des de la prevenció fins a la lluita activa i la reforestació posterior. A més, volem concretar en aquest projecte, en aquesta proposició, concretar mesures per a combatre aquests incendis forestals amb una visió integral de l'actuació administrativa. És a dir, se crea aquest servei per a, d'alguna manera, unificar la gestió administrativa que se du a terme quan se vol actuar abans, durant i després d'un incendi. És a dir, la gestió administrativa de la prevenció, de la lluita quan el foc ja està en procés i de la posterior reforestació. A dia d'avui sabeu que aquesta gestió administrativa està diversificada, és a dir, no està concentrada, no hi ha una unificació i correm el risc de que no se duga una gestió totalment eficient com la que nosaltres creguem que s'ha d'exigir. Aquestes fases estan dividides en conselleries, fins i tot amb uns problemes afegits, i és que amb aquesta externalització de la gestió que sol fer el Partit Popular se tenen implicades a moltes empreses públiques i serveis al voltant de la problemàtica de la que estem parlant avui ací. Afegim-li, a més, que l'àmbit competencial que nosaltres creguem que hem de respectar, i és que la Comunitat Valenciana, per les seves pròpies lleis i l'Estatut, ha d'assumir la màxima competència d'aquesta gestió, doncs no és així, i trobem també empreses a nivell estatal que funcionen en aquest àmbit, com és l'exemple de Traxa. Per tant, com que la dispersió és suficient com per a que la gestió no siga eficaç, nosaltres proposem aquest Servei Valencià de Prevenció, Lluita i Recuperació d'Espais Afectats per Incendis com a fórmula per a reconduir una situació que, a més, està comportant particularitats d'aquesta gestió, nosaltres creguem que denunciables, i aquí entren els exemples. Sabeu que a dia d'avui una de les empreses públiques que té quasi la competència directa de la prevenció d'incendis és Baersa. Baersa sabeu que és l'empresa valenciana encarregat de la gestió dels residus. Nosaltres, per començar, no és una contradicció que una empresa que s'encarrega dels residus al final siga la que tinga que encarregar-se de la prevenció dels incendis. Però bé, això està així, i a dia d'avui la inversió i la gestió que se fa d'esta empresa sabeu que està molt denunciada per les constants irregularitats que té, sobretot en quant a la contractació. Fins i tot la Sindicatura de Comptes en el seu últim informe fa menció específica de diversos procediments irregulars que s'ha trobat en la contractació d'aquesta empresa, però a més nosaltres denunciem els sobrecostos que implica que aquesta empresa estiga fent aquesta gestió de la prevenció dels incendis. Amb les dades que els sindicats fan públics i que a més se poden trobar en la conselleria, nosaltres sabem, hem calculat que vora 200 persones que se sàpiga, perquè hi ha molta opacitat, sabeu, però que se sàpiguen, més de 200 persones tenen encomanades assistències tècniques referides a la prevenció d'incendis en aquesta empresa, i el pagament que se fa a aquestes persones que de manera externa estan suplint
tasques que nosaltres creiem que haurien ser funcionarials, suposa cada any per persona un sobrecost de 8.400 euros. Si multipliqueu aquests 8.400 euros per aquestes 200 persones identificades, ja dic, perquè l'opacitat és màxima, s'obté una xifra de 1.680.000 euros de sobrecost. És a dir, no estem ni tan sols parlant del sou mitjà que d'un funcionari seria 28.000 euros. És a dir, a dia d'avui una persona subcontratada està cobrant 32.400 euros anualment. És a dir, això és el que passa en xifres de la pròpia conselleria quan externalitzem una tasca que nosaltres creiem que ha d'assumir i ha d'una vegada suplir l'administració pública. Això és un exemple, però hi ha altres molt escandalitzadors que a més s'han fet públics fa no molt sobre aquesta reducció de plantilla que ha fet la conselleria, el conseller Cotino, i a més directament relacionat amb la prevenció i lluita contra els incendis. S'han acomiadat a 60 treballadors de l'empresa pública Baersa, dels quals alguns d'ells fins i tot eren fixes, malgrat que la pròpia empresa no els ha reconegut com a tals. A banda d'això, les 300 persones que tenen encomanades tasques de prevenció i lluita contra incendis han vist reduït de 9 a 8 mesos la seva faena, és a dir, tot això suma un alforrament de 2,4 milions d'euros que són, i això ho sabeu, el que s'ha gastat la conselleria en la compra de 115 vehicles de luxe per a aquestes labors que desenvolupa l'empresa Baersa. Nosaltres creiem que això són exemples de com no està funcionant aquesta lluita contra els incendis, és a dir, externalitzem el servei, paguem sobrecostos per a les persones que desenvolupen aquesta tasca, fem gastos innecessaris, a més reduint la plantilla molt considerablement, que és la plantilla justament que fa aquestes tasques de prevenció i lluita contra incendis, i a sobre la Sindicatura de Comptes fins i tot diu que les contractacions se fan de manera irregular. De llei que té